L'entorn natural és un dels actius més importants de Bigues i Riells. Ja fa un any que l'Ajuntament, amb l'Associació Hàbitats i el Projecte Rius, van iniciar la recuperació de l'entorn fluvial del municipi amb accions com el Passeig del Tenes, un itinerari que es fa amb l'ajuda de voluntaris i recorre el riu al seu pas per Bigues. La tasca de conservació i difusió del patrimoni natural va més enllà. Aquest divendres s'ha inaugurat un petit mirador al costat del riu, a Riells, un acte que ha clausurat el camp de treball que s'ha fet durant 4 dies en aquesta zona. Aquí, als peus dels cingles i molt a prop del naixement del riu, el projecte és més ambiciós. Es pretén recuperar l'antiga central hidroelèctrica del FAI, un edifici que va utilitzar l'aigua del Tenes per fer electricitat entre 1910 i 1964. En principi, els grans somnis seria fer-hi un centre d'interpretació naturalista dels cingles, del riu Tenes, aquí, que voldria dir renovar tot l'edifici i fer-hi una passera d'accés, és molt complex. Si no, mentrestant, en tot cas, anar posant panells d'informatius. Al mirador també s'hi ha col·locat un plafó informatiu per posar en valor els elements naturals d'aquesta zona protegida, que es coneix popularment com la Central. L'acció és també una crida al civisme i al respecte a l'entorn, valors que molts cops són lluny de la realitat. El mirador ja va patir una acció vandàlica abans d'inaugurar-se, quan uns desconeguts van tirar el banc al riu. Continuarem informant de la gent de tots els valors que té molt propet de casa, però alhora també continuarem denunciant, continuarem treballant cos a cos amb les administracions i l'Agència Catalana de l'Aigua per tal que s'acompleixin les lleis i que siguem capaços de tenir una actitud una mica dura, si se'n permet, amb comportaments que creiem que són inacceptables. La zona té un interès paisatgístic destacat i està protegida pel Pla d'Espais d'Interès Natural de la Generalitat.